Avui farem seitó en paella però sense fregir. Necessitem seitó net sense espina, llimona, vinagre, all, julivert, sal, oli i pebre. Posem el seitó en aigua freda amb un rajolí de vinagre uns 15 minuts. El posarem en un colador fins que escorri bé l'aigua. Tallem els alls a làmines i els posem a la paella, fora del foc. Afegim una miqueta d'oli. Fem una capa de seitó a la paella, sempre en fred. Ho amanirem amb sal, pebre i suc de llimona. Fem una segona capa i amanim de la mateixa manera. Afegim un rajolí d'oli. Ara ho posem al foc, destapat, i mirem que la cocció sigui uniforme, uns 1 o 2 minuts. Ho tapem quan comenci a bullir. Ho farem coure a foc moderat fins que el seitó canviï a color clar, uns 4 o 5 minuts. Una mica del líquid de cocció per sobre i ja ho tenim fet. Ho servirem amb una picada de julivert per sobre. Fan una oloreta i a sobre no són gens greixosos. Espero que t'agradi aquesta recepta i la comparteixis i sobretot no t'oblidis del like. Gràcies i fins aviat.